De vegades hi ha tanta informació en les etiquetes de vi que semblen enciclopèdies. Anem a aprendre què ens diu de veritat una etiqueta de vi. La informació destacada la tenim en l'etiqueta del davant i també a la contraetiqueta. Segons el disseny de cada etiqueta, podem veure destacat el nom del vi, també veiem el nom del celler, el de la varietat de raïm o varietats amb la que està elaborat el vi i l'anyada. Tota aquesta informació la podem trobar també a la contraetiqueta dels vins. Tot depèn del que el celler o el productor vulguin destacar. Si el vi està adscrit a una denominació d'origen, sempre portarà el segell oficial de la DO a la part posterior de l'ampolla. La contraetiqueta pot no dir res o donar-nos molta informació, amb més o menys història i més o menys poesia. En aquest cas, veiem que el dissenyador ha utilitzat una mateixa etiqueta com a etiqueta i com a contraetiqueta, i que detalla aquí algo obligatori, el registre embotellador. Altres informacions obligatòries són el grau alcohòlic indicat en percentatges sobre el volum, el nom de lot per la traçabilitat i conté sulfits per qüestions al·lèrgiques. Podem trobar també altres segells de certificació estatal o privada que ens informen del mètode d'elaboració a la vinya i al celler. Els més habituals són producció integrada, assegura a llarg termini una agricultura sostenible, l'Eurofulla, que és el logo europeu de producció ecològica, i Demeter, que certifica l'agricultura biodinàmica. I si tot i així tens dubtes, sempre pots preguntar: Xavi, hi ha una cosa que no entenc de l'etiqueta.